Novament, des de Compromís, hem demanat explicacions al conseller sobre les contratacions d'alts càrrecs de l'Hospital Provincial que podrien estar incomplint la legislació vigent. Cal donar una solució immediata a la situació d'aquest centre, perquè es tracta d'un hospital públic en el qual es donen elevades injustícies salarials, sobretot respecte a la resta d'hospitals públics i en aquells procediments per nomenar el personal sobre els quals exigim ara responsabilitats. L'Hospital Provincial ha de tindre les mateixes condicions de funcionament i finançament que la resta de centres sanitaris i acabar amb la situació anòmala i poc transparent que estem vivint a hores d'ara.